El 3 de 7, Vilagràcia, el 4 de 7 amb Agulla, Castellers de Sants, 4 de 7 amb Agulla, i els Castellers de Barcelona, a la segona Castell, el 5 de 7. Alhora dins! Ferran, controla, aguanta. Crosses preparades! Que no ens envien cap a davant, sobretot. Crosses dins! Vale, bien. ¿Vas bé, Marina? Roc, Melo... Qui és la crossa de la dreta? La punt. La punt. Hola. Aquí tinc el just. Segons vents, tercers laterals, tercers vents, quarts laterals, quarts vents i resta de la plataforma. Quina pel·lícula més sosa, tota l'estona mirant I lletja, tio. Fem una pressió moderada, ara no cal que no tan ràpid. Ve el Bernat. Esquerra, Mira, mans fortes. dreta aquí baix, Dreta. Esquerra. esquerra. Ve de peus. Una mica de punta, si pot. Bernat, quan puguis, puntes. Vale. Val. Agulla, primeres, laterals i vents. Vale, poc a poc. A veure, Molt lluny. el meu nucli que m'afluixi tot. Estàs bé, Cuevas? Les mans a l'ànima. Molt bé. Sí, estàs cap allà, menys. Suau, ara sí millor. No tant. La mà dreta suau, Jan? La mà dreta suau. Digue'm. Els de la meva esquerra estan fent molta pressió i se m'estan emportant. Roc, menys pressió Menys pressió. que ens desplaceu. Afluixeu-me per darrere, si podeu. Aquí. Aquí. Millor. Ara bé. Afluixeu mans. Afluixeu. Però ja... Afluixa una miqueta, Carlos. No de tocar-me. Afluixa una miqueta. Jo també quiero que me toque. No sé què passa. Passaran els terços a la pinya, però... Vinga, comencen a pujar terços. Vinga, entren terços col·locats. Que m'afluixin laterals. Afluixeu laterals. Toni i Carlos. Vale. Quartes comencen a pujar. No platets. Lateral esquerra que m'afluixi. Afluixa, Carlos. Toca't i ja està. Vinga, entren quartes. Esquerra afluixem una mica. Vinga, quartes col·locades. Bernat, entra. Pájaro més primeres. Vinga, començarà a remuntar dosos. Vinga, comencen a col·locar-se els dosos. Dos oberts, està obrint. Àngel, el peu esquerre més al Dos oberts col·locat. Pájaro una mica de primera. Dosos col·locat. Aquí, perfecte. Vinga. Comença a fer les tres passes, l'acotxador. No vols pit, Toni? No. No toca on vaig endavant? Ja em va bé. Val. Carlos, afluixeu. Vinga, acotxador col·locat. Afluixeu-me la mà dreta. Afluixeu-me la dreta. Una mica, Roc. Canvi pedal. Vinga, tres passes a l'enxaneta. No afluixeu esquerra. Vinga. Toc d'aleta. Ja el tenim carregat. Últim esforç. Vinga, comença a sortir. Nelo, afluixa'm una mica, Nelo. Pájaro dreta. Vinga, surt la canalla. Comencen a sortir dosos. Una mica, primeres, Ferran. Vinga, surten els dosos. Que una mica de la dreta. Nelo, dona una mica de pressió.
aquí al baix. Vinga, va, surten quartes. Vinga, treballadet, nois, però bueno, ja el tenim. Treballadet, però ja el tenim, va. Quartes sobre la pinya. Baixa. Terços, vinga. Ve, Skeletor. Sí, eh? Què ha passat?